Hola, què tal? Benvinguts una setmana més a Bona Lletra, l'espai setmanal en què analitzem l'actualitat a través d'entrevistes. Començarem avui parlant d'un congrés, el BIT, en què s'ha estat parlant aquests dies de l'estalvi d'aigua i, sobretot, des de la perspectiva d'aquells sectors que aparentment en gasten més, des de la indústria agroalimentària a la mateixa agricultura. La poca aigua que tenim l'hem de compartir, però com ens ho explicarà la directora d'aquest congrés, la Carme Sáez? I continuarem parlant d'una novel·la. Entrevistarem l'escriptora Laia Perearnau. És autora de La Passadora, un relat en què parla d'aquelles persones que es van jugar la vida ajudant fugitius dels nazis a travessar la frontera cap a Catalunya als anys 40. L'acció i el moment històric pot semblar que era només per al protagonisme dels homes, però resulta que també hi havia dones que s'hi dedicaven i una d'elles, la Sol, és la protagonista d'aquesta novel·la. I acabarem el nostre programa d'avui tancant el cercle, perquè la darrera entrevista també tindrà molt a veure amb l'aigua, o més ben dit, amb la falta d'aigua. Aquest desastre climàtic que vivim ha fet emergir dels nostres embassaments el passat, que feia dècades que dormia sota l'aigua. I això ho han aprofitat tres autors per fer el llibre La Catalunya emergida. Parlarem amb el fotoperiodista Josep Maria Montaner, l'autor de les espectaculars imatges que l'il·lustren. I tot això ho farem, com sempre, a poc i amb bona lletra. No és la primera vegada que des d'aquest programa abordem la qüestió de la sequera i no serà la primera ni l'última perquè és de permanent actualitat. Ho fem avui també des d'una altra mirada, des de la qüestió de qui són els grans consumidors d'aigua, els que normalment, si més no, estan etiquetats com a tal, el sector primari, la indústria que hi està relacionada, etc. I aquest és un tema que s'ha abordat aquests dies en el Congrés BIT. El Congrés BIT vol dir Bioeconomia, Innovació i Tecnologia, que s'ha dut a terme a Vic. Al capdavant, com a director del Congrés, hi ha Carme Sáez, que avui ens acompanya al plató de la Bona Lletra. Carme, benvinguda a la Bona Lletra, gràcies per estar aquí amb nosaltres. Gràcies per convidar-me. A veure, han estat dos dies d'aquest congrés que ha implicat el Departament d'Acció Climàtica, Fira Lleida, l'Ajuntament de Vic com a activitat inscrita en el Mercat del Ram, que és un gran esdeveniment agrícola-ramader a nivell nacional, i el focus en això, en els que passen per ser els grans consumidors d'aigua, que avui no deu ser una etiqueta gaire ben vista, diguem-ne. Bueno, no, és que no és ben bé aquest l'enfoc, no és dels grans consumidors d'aigua, sinó són aquells que fan més esforços per disminuir el consum de l'aigua. I no és tan centrat en això, sinó quina és la tecnologia que s'està aplicant, com podem fer per reutilitzar millor l'aigua, no? que ja mai més podrem dir que qualsevol cosa barrejada amb aigua sigui un residu, sinó que l'aigua ara és un recurs, i també bueno, que tots aquests sectors, no? que estan fent ús d'aquesta aigua regenerada obtenen uns subproductes que són també fangs, no? salmorres, que diuen, i que això també s'ha de poder utilitzar. Llavors, la bioeconomia, com és una bioeconomia circular, i el que volem és que es generi activitat econòmica entorn a aquests elements que es regeneren, clar, havíem de fer-ho amb l'aigua, sí o sí, aquest any. Però no està tan pensat per aquests que utilitzen molta aigua ni per criminalitzar-los, sinó per al contrari, per donar bones pràctiques, per mostrar qui ho està fent bé, no? i que se'n pugui aprendre. No? Aquesta ha sigut una part del Congrés. Sí, després n'hi ha una altra sobre boscos que també tractarem. Sí. Però ara anem desgranant alguns d'aquests ítems que has apuntat doncs, en aquesta primera pregunta.
Precisament perquè ara estem en situació d'emergència en algunes parts de Catalunya. Per exemple, el sistema Ter Llobregat, hi ha hagut una retallada dràstica de consums, 80% en reg agrícola, 50% d'usos ramaders, 25% d'usos industrials, retallades. Aquests sectors que entenc que han estat presents en el Congrés BIT es queixen d'aquestes retallades. Ho poden assumir, aquestes retallades, en el consum d'aigua? Aquests sectors el que estan fent ja des de fa anys, perquè no és algo que vingui d'ara, estan treballant molt per poder adaptar-se en aquestes noves condicions. És veritat que la indústria alimentària no pot prescindir de segons quins consums d'aigua. Això és així. El que sí que es pot fer és que aquesta aigua que no té aquesta aplicació de reg, per exemple, no? O de necessitat implícita dintre del procés, que aquesta aigua es pugui reutilitzar, que aquesta aigua es pugui disminuir. Això és el que es busca. Uh-huh. Però sí que al final, per fer una poma, necessites regar. I això és així. I això és evident. Clar, hi ha gent... I s'està fent molt bon ús, eh? Sí. Puc explicar un cas, si vols, de com, per exemple, l'Associació de Poma de Girona... Expliquem-ho, aquest cas, t'ho perquè explico. Sé que és un dels que s'han comentat, per exemple, Poma de Girona... És una associació de... Ara ens imaginem que nosaltres no som un país que estiguem fent... com a Israel, que estan regant el desert gota a gota, per exemple. Uh-huh. Nosaltres segurament que tenim molt recorregut per fer en aquest àmbit, no? I aquí hi ha hagut un cas d'això que en diem bones pràctiques. Sí, no? Doncs, Poma de Girona ens explicava en el Congrés que utilitza intel·ligència artificial, utilitza sensorització, que és posar sensors a la terra i a la planta per veure si aquesta planta té estrès hídric o no, si la terra té prou humitat o no. Utilitza els drons també amb visió per també identificar pomers que puguin estar malalts. Està utilitzant aplicacions que el que fa és ajuntar el temps, no? Agafa les dades que obté de les dades meteorològiques del temps, agafa les dades de la planta, agafa les dades de la terra i li diu al sistema de reg què ha de regar. A cada moment. Per tant, té una visió sí. en temps real de sí, sí, l'aigua sí. que necessita Clar. La terra o la pomera a cada moment. I això els ha permès estalviar un 25% d'aigua. Que no és poc en els moments que estem ara. Clar, i sense fer patir la planta. Perquè a vegades, si no es fa a consciència, si de cop i volta et diuen has de deixar de regar un 25%, ui, ara què faig, no? Però si tens la tecnologia al darrere, llavors això és possible. Llavors, jo crec que lo interessant és que moltes vegades volem, no, des de les indústries, no, es vol implementar mesures d'un dia per l'altre, però al darrere hi ha d'haver-hi molt de coneixement, hi ha d'haver-hi la universitat, centres de recerca, molta tecnologia, per poder fer això d'un dia per l'altre. Clar, i d'això n'hem de ser conscients. Hem parlat de drons, hem parlat de sensors, etcètera, etcètera. La tecnologia pot anar molt en ajut de ser més eficients i això que està fent la gent de Poma de Girona, per exemple, sí. en aquest cas, aplicar-ho en altres sectors i en altres llocs del país. No? Sí, sí. Clar, aquí ens explicava, per exemple, del grup Vinyes, la Núria Romero ens explicava que des de l'any 20, sí, des del 2020, el seu gerent va dir a partir d'ara l'aigua és una prioritat. Grup Vinyes, sector càrnic. Sector càrnic, sí, per això... també necessita molta aigua. Sí. Podem dir gasta, però diem que necessita Clar, molta aigua. Ells tenen polítiques de disminució d'aigua, però també de revalorització de l'aigua, que vol dir poder-ne donar un altre ús a l'aigua sobrant. Perquè, clar, nosaltres estem acostumats, cobrim l'aixeta i l'aigua que cau, et rentes les mans, se'n va i tu no te'n preocupes. Però una indústria ha de poder valoritzar aquesta aigua. Valoritzar vol dir donar-li un valor, donar-li un altre ús. I, per tant, el que ells han fet és fer tot un sistema, han muntat una depuradora a 700 metres d'on estan ells tenint la seva activitat i estan obtenint una aigua que després aquí hi ha tots els temes de salut, normatives i tot, que també és un altre tema, eh?
però poden utilitzar aquesta aigua per temes de neteja de les cisternes, de camions, i per tant aquesta aigua no es perd. I això és el que hem de pensar també, eh? O sigui, això, estem parlant d'indústries, però els particulars també. O sigui, ens van explicar la Cori Calero, que ens va fer un tancament. Una referència en el periodisme mediambiental del país. Sí, ens va explicar que a Barcelona ja s'està pensant en una ordenança que tots aquests que siguin grans consumidors, edificis, comunitats de veïns, hotels, no, residències, que són grans consumidors d'aigua, comencin a tenir dipòsits per captar aquesta aigua, que és l'aigua que tu obres a la dutxa, no? I et cau aigua, doncs que es pugui redirigir a una petita depuradora interna que ens permeti després reutilitzar-la per després tirar de la cadena del vàter, per exemple, no? I que tot això ara ja comença. O sigui, ara comença. Déu-n'hi-do. Esclar, hi ha veus d'aquest sector, d'aquestes empreses de les que vostè està parlant, que diuen que per ells utilitzar aigua no és una qüestió opcional, perquè diuen que, esclar, i estan obligats per necessitats sanitàries, per la seguretat alimentària al capdavall, no? Que no és una qüestió de dir, no, nosaltres a partir d'ara consumirem no sé quan menys, és que potser no poden. Sí, sí, clar, per això hem de tenir molt en compte que hem d'anar de la mà de la recerca, de la tecnologia, de l'aplicació de coneixement, perquè si ja ho poguéssim fer ja ho faríem. No sé si m'explico, eh? Tant, a vegades és, vale, ara hi poso consciència, i igual que el de tancar els llums, no? O sigui, ara tot arreu on vas, el rètol tanca els llums, no? Per què? Perquè hem passat per un període on la llum era molt cara i no ens podíem permetre una gran factura de la llum. Doncs amb l'aigua, clar, com és un recurs tan necessari i tan indispensable per la vida, el tenim com no vull dir-ho, ara no, però sí que és, bueno, és barat, sí, sí. Si es perd una mica d'aigua mentre em rento les mans, no passa res. No? Tots els experts ho diuen, i aquí en aquest plató hem tingut fins i tot el conseller d'Acció Climàtica que ho deia, que mentre veiem que raja aigua de l'aixeta no ens preocupem. Clar, el que passa que això, si en algun moment canvia, també tota la tecnologia, tota la ciència, tots els centres de recerca es posaran a treballar. I llavors ja serà el consumidor que, si ha de pagar més cara l'aigua, ja en donarà o li donarà un bon ús a l'aigua. No? Encara nosaltres, com a ciutadans, hem de donar més bon ús, tenim camí per fer. No? Però bueno, el Congrés 20 no anava d'això, anava més d'aquesta ciència, d'aquesta tecnologia, de tot això. En el cas del primer dia. En el cas del primer dia. El món de l'empresa també té assumit que explicar que fa un ús racional de l'aigua no només els beneficiarà a nivell intern, perquè evidentment els seus processos seran més òptims, sinó que a més de cara al consumidor és un valor, és a dir, que si jo explico que faig un ús racional de l'aigua, hi haurà un moment que ara el consumidor em comença a valorar aquest ítem, que potser fins ara ni es tenia en compte. Mira, pensa que una de les conferències que també es va fer online va ser de la mà de la directora d'IMSD d'Agbar, i ens va explicar el concepte de la petjada hídrica. Vosaltres heu sentit a parlar segurament de la petjada de CO2, no? Sí. De CO2. Aquesta ja la comencem a veure, eh? Tot arreu. Les empreses ja et diuen, mira, doncs estem compensant emissions de CO2, ja no gastem tanta energia, el que estem fent és utilitzar energies renovables, s'ha fet, no, un ús de les energies renovables, no, que cada vegada és més visible, i hi ha una certificació, que és, doncs, una certificació de que tu calcules la teva petjada de CO2, o hi ha inclús una certificació del Ministeri de Transició Ecològica, que és del Miteco, que també t'ho certifica. Clar, això amb l'aigua jo no ho he vist, però en canvi ja les grans empreses, les grans corporacions ja hi estan treballant. O sigui, la petjada hídrica forma part del cicle de vida dels productes, és quanta aigua es consumeix o consumeix aquest producte des de l'origen, des de que es formula, es fa, es crea, es pensa, fins que acaba, doncs, com un residu. No? I per tant, aquesta, què és, no, el consum, o quin és aquest consum, cada vegada serà més demandat per les persones. És a dir, jo vull saber aquest producte, quanta aigua ha consumit. No? I sí, ho serà, serà una prioritat. Per tant, parlem d'un consum conscient, que això és una qüestió que cada vegada és més present.
Esclar, aquest congrés ha donat per molt i també no només ha parlat de l'aigua, sobre la que podríem estar parlant una hora seguida, sinó d'una altra qüestió. Els paisatges agroforestals resilients. No. Ara hauríem d'explicar als nostres espectadors, sota aquest nom tècnic, què s'amaga, perquè aquí també hi ha alguna cosa que té molt a veure amb l'aigua i amb quanta aigua arriba als rius. No? Sí. Què vol dir això de paisatges agroforestals resilients? Mira, agroforestals, més o menys ho sabem, no? Però clar, estem parlant d'un paisatge on es combina una activitat agrària, val? I una activitat forestal. I això és agroforestal, paisatge agroforestal. Però quan diem resilients vol dir que siguin capaços d'aguantar aquestes condicions crítiques de canvi climàtic que estem patint ara. No? Condicions crítiques vol dir sequera, vol dir doncs, risc d'incendi, plagues. No? Totes aquestes espècies agroforestals han de treballar conjuntament per poder fer front a tot el que ens ha de venir. No? Llavors, la gestió d'això no és de la natura. Sempre ens hem pensat que la natura fa la seva feina. A veure, ho fa, però potser d'aquí 200 anys, però no ho farà ara. Sí, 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 sí. És a dir, que clar, hem de tenir present que algú ha de gestionar el territori. No? D'alguna manera hem d'ajudar la natura, diguem. Clar, i la natura a dia d'avui l'ajudava la pagesia. Perquè, clar, aquests paisatges agroresilients era el pagès el que amb els seus cultius doncs, tenia doncs, una rotació de la terra, tenia uns boscos que cuidava, uns ramats que pasturaven, que cuidaven. Però, clar, aquesta gestió ara mateix és molt difícil de fer-la. No? És molt difícil perquè cada vegada tot és molt més costós, les explotacions, bueno, dic ramaderes perquè no són explotacions, no? Però les cases, les masies de pagès, sabeu, no?, que hi ha aquest canvi generacional que costa molt, no?, de trobar aquest relleu. Clar, es dona una sèrie de circumstàncies que si aquests paisatges no els cuidem, Catalunya s'està forestant en comptes de desforestant, que és el que ens pensem. Clar, tenim la idea de que som un país que tallem boscos perquè fem polígons, perquè fem ciutats, perquè fem... Clar. Però en canvi veiem les dades, allò quan ens presenten les dades, que cada vegada tenim més bosc. Potser no és un bosc madur, però de bosc en tenim, i molt, i cada cop més. Clar, i això és un risc. I això és el que s'ha de gestionar. Risc. I això s'ha de gestionar. I, clar, potser arribarà un moment, i això es parlava en el Congrés, perquè, clar, el Congrés al final vol posar sobre la taula, no?, quines són les problemàtiques i estratègies, i deien és que potser haurem de pagar perquè ens gestionin el bosc, perquè ara mateix no estem pagant, no?, i el pagès ha de fer aquest esforç, no?, el que té aquestes propietats l'ha de fer personalment, però és que és un servei a l'ecosistema, a la natura, al país, i això potser s'ha d'acabar remunerant, no?, i això va sortir sobre la taula, perquè és una feina, o sigui, tallar arbres, fer les voreres, els camins, tot això, sí, al final... Sí. I tallar arbres a vegades vol dir que absorbeixin menys aigua i arribi més aigua al riu, no? El tema és aquest, que també veiem que l'aigua arribaria molt més als rius, no?, si realment no tinguéssim tants boscos, descontrolats en el sentit de que no s'estan cuidant. Clar, aquests boscos el que fan és absorbir aquesta aigua, que en comptes d'anar de filtrar-se per anar cap als rius, doncs al final acaba sent absorbida per un arbre que ara mateix, no vull ser dolenta, però que potser aquell arbre en aquest moment ara no el necessitem. No? Mm-hmm. Necessitem un altre tipus d'activitat en aquell espai. No? Doncs això ha parlat aquest congrés, el congrés BIT, Bioeconomia, Innovació i Tecnologia, l'any passat parlant del biogàs, aquest any parlant d'aquestes qüestions molt vinculades a l'ús de l'aigua, que és el gran, gran tema que tenim ara sobre la taula. Aquí n'hem fet un resum molt ràpid, però crec que molt pedagògic també, que la seva directora ens ha proporcionat, Carme Sáez. Moltes gràcies per haver-nos acostat allò que s'ha estat tractant en un nivell especialitzat al gran públic, als espectadors que avui ens han vist. Molt bé, doncs gràcies. Moltes gràcies, doncs, i nosaltres seguim en el nostre programa d'avui i ara parlarem de literatura, d'una novel·la.